Molt bé. Com us deia, el tema es diu MILPs, Multilayer Perceptron, i són els perceptrons multicapa. Agraïments a en Kevin McGuinness, la Moedano, l'Elisa Airol i l'Antonio Buenafuente. Aquí teniu una classe de l'Elisa Airol, per si voleu veure el tema des d'un altre punt de vista. Molt bé, anem a, primer tot a pensar en quina és una de les limitacions que tenen els perceptrons. Llavors, hi ha un científic que es diu Marvin Minsky, que ell va detectar algunes limitacions dels perceptrons, que és, per exemple, que en perceptrons no pots implementar la funció XOR. Val? I llavors, això, com veieu en aquest simpàtic vídeo de llames, tornem a posar, per si us heu perdut, va fer que en un moment de la història el perceptró i les xarxes neuronals no tinguessin tanta tensió com tenen ara. No? Es va veure, ostres, el perceptró no pot resoldre ni una simple funció XOR. I això, de fet, està tot elaborat en aquest vídeo. Després, si voleu mirar, el cliqueu i aquí està explicat com molt més ràpid, sense animalons, el problema dels perceptrons. No? Ell ha treballat molt amb aquest tema. Però tornem al que ens interessa. Sí, vaig explicar-vos quin és el problema aquest de les XORs. Val? Fixeu-vos-hi. Torno aquí de nou, recordatori, això del perceptró, ho estic posant cada dia, per tant, espero que a hores d'ara ja estigueu farts d'ell. Aquí el tema està que quan fem decisions en tasques de classificació, penseu que el que estem fent sempre és fer una combinació lineal dels valors d'entrada i després a sobre mapejar-hi, per exemple, una funció sigmoide. Però que en el fons la frontera de decisió sempre és una línia recta. O un pla recte, però una funció lineal. Si sempre tenim funcions d'aquest estil, val? Amb espais de dimensions, els que vulgueu, però sempre són fronteres de decisió rectes. Llavors, hi ha un problema, que és aquesta funció XOR. Si la funció XOR, suposo que l'heu fet en assignatures d'electrònica, però justament és una funció que no és linealment separable. Per tant, amb un sol perceptró no es pot resoldre. Aquesta seria aquí amb coloraines. Si tenim una... això seria una taula lògica de la XOR, que bàsicament ve a dir que si tens dos bits, si són iguals, la sortida ha de ser 0, si són diferents, ha de ser 1. I gràficament, si pintem les sortides amb colors vermells i blaus, doncs veieu que aquí no hi ha forma de dibuixar una línia recta, no? Ni així, ni així, ni així, ni posar-la molt de canto, que aconsegueixi separar els vermells dels blaus. Per tant, en un perceptró mai aconseguireu resoldre una operació com aquest estil. Si estem intentant fer una cosa, doncs, d'aquest estil. Aquí teniu la mateixa figura, però amb 2D, no? Podríem dir, el vermell és aquest i el blau a baix. Si això no es pot implementar, en perceptró. I sembla com molt simple aquesta operació. Llavors, si no pot resoldre ni una operació tan fàcil, com poden els perceptrons ser capaços de resoldre coses molt més complicades, distribucions de dades molt més complicades, com imatges, àudio, text, ara intentant definir, no ho sé, seqüències de genòmica, recomanadors de tot tipus, no sé, totes les funcions més complicades, previsors del temps, de les accions de la borsa, el que vulgueu. Doncs seria un motiu per dir, mira, com que sovint necessitarem fronteres de decisió que siguin no lineals, si el perceptró només em dona fronteres lineals, amb això no anirem enlloc. Però quan tenim aquest tipus de distribucions de dades que no es poden resoldre fent separacions lineals, hi ha moltes opcions que es poden aplicar i, en concret, la que ens fixarem nosaltres aquí, en aquest curs, és la d'aprendre distribucions de representacions de les dades en les quals sigui que sigui molt més fàcil separar entre classes.
Anem a veure en què es basen els perceptrons multicapa, que és la solució. Doncs els perceptrons multicapa, com el seu nom indica, bàsicament la solució que aporten és que allò tenir una sola capa de perceptrons, com hem vist abans en el tema del regressor softmax, ara podem tenir més d'una capa. I el fet de tenir més d'una capa és el que permet donar la potència en aquestes xarxes neuronals a poder modelar fronteres de decisió que no siguin lineals. Llavors, aquí teniu el que seria la vostra primera xarxa neuronal, en la qual tenim una primera funció, una primera capa, perdó, que són les dades d'entrada, una capa de sortida, i en aquest cas hi ha una i dues capes intermèdies. Aquestes capes que estan entre les dades d'entrada i les de sortida s'anomenen les capes ocultes. I aquí sota, si penseu en totes aquestes connexions que hi ha entre aquí mig, com les matrius que us he ensenyat abans, de com modelar les connexions amb matrius, amb tots els productes creuats que hi ha, podem pensar fins i tot en una formulació matemàtica molt neta per expressar com les dades flueixen des de l'entrada fins a la sortida. Anem a veure-la en detall. Podem dir que si dic H0 a l'entrada, que és aquesta d'aquí, les posa H perquè són capes ocultes, en anglès hidden. Val? Aquesta és l'entrada, llavors podem... Hi ha gent que el compta que és una capa, hi ha gent que no, aquí direm capa 0, que és com un entremig. Però amb aquesta equació que diu, mira, és que la sortida de la capa T, el que has de fer és agafar una funció no lineal G, la que sigui, pot ser la sigmoide, la tensió hiperbòlic, l'arrelo, la que vulgueu, és igual, i l'aplica sobre el producte de la matrius, dels pesos W d'aquesta capa, T, multiplicat per les activacions, per la sortida de la capa anterior. Aquí hi ha un T menys 1 i estem definint la sortida en T. Per tant, agafo, per exemple, si vull calcular els valors que tinc a la capa 2, el que haig de fer és agafar els valors de la capa 1, AQ, i multiplicar-los per tots aquests pesos, els pesos que hi ha, que en aquest cas defineixen la capa 2. I després li sumem el vector amb els biaixos, perquè cadascuna d'aquestes neurones té un escalar de biaix. I aquesta expressió, la gràcia que té, és que serveix per... Aquí puc anar posant totes les capes que vulgui. Sí, serveix, és com general per qualsevol número de capes. I senzillament, la sortida de la funció que acaba aproximant aquesta xarxa, és la sortida de l'última capa oculta. Aquesta L seria com l'última capa que hi ha. Aquí teniu la formulació matemàtica del que seria un perceptró multicapa. Quan tenim arquitectures a les quals les neurones estan connectades a totes les sortides, perdó, a totes les entrades, cada neurona està connectada a totes les entrades, això s'anomena una capa, una xarxa plenament connectada. En anglès, Fully Connected Layer. De vegades, heu escrit FC, vol dir de Fully Connected. Va bé? Un dubte de les mates? Igual ara, igualment, crec que ara tinc uns exemples per exemplificar-ho. Per exemple, imagineu-vos que voleu calcular a valor de té la capa oculta 1 a la sortida d'aquesta neurona. Doncs el que hem de fer és, aplicant la funció general, agafo la matriu de pesos, W1, la multiplico per tots els valors d'entrada, en aquest cas seria H0, per tant, per tots aquests aquí, i sumo el biaix, i aquest és el valor que hi ha aquí. Seria el H1U. Hi falta la no linealitat, la que sigui. Aquí li dic G, però de nou podria ser una sigmoide, un arrel, el que vulgueu. Si volem anar al costat, doncs, senzillament, aquesta notació matricial ens permet d'una forma molt còmoda expressar totes les connexions, tots els productes creuats que hi ha entre les activacions i els pesos de la xarxa. Crec que aquest dataset us el vaig explicar
que abans hi he fet referència, que és el dataset d'EMNIST. És un dataset, sí, un conjunt de dades que s'utilitza per fer molts experiments i és molt conegut. I amb les pràctiques que, no les que fareu avui, però crec que les que fareu la setmana que ve, utilitza aquestes dades. Aquestes bases de dades que tenen dígits escrits a mà, hi ha 60.000 dígits per entrenar, 10.000 imatges, exemples, per provar si funciona, són les bases de test, i hi ha 10 classes, els dígits del 0 entre el 9. I cadascuna d'aquestes dígits són imatges amb escala de gris que tenen una dimensió de 28 per 28 píxels. Això vol dir que si poseu aquests píxels un al costat de l'altre, o sigui, el que feu és aplanar la imatge, us sortirà un vector de 784 dimensions, que això de vegades en algun dels exercicis ho farem. Malgrat que sembla una molt mala idea, en general ho és, però de vegades va bé per provar coses. Per tant, aquests 784 tingueu present d'on ve. Llavors, la tasca de donar-te un d'aquests dígits, predir a quina de les 10 possibles classes pertany, és una tasca que es pot resoldre justament amb un perceptor multicapa, com el que us he explicat. Llavors, bàsicament el que farem, o que farem fareu a la pràctica d'aquí uns dies, és aprendre un perceptor multicapa que el que fa és predir la classe Y a partir d'un d'aquests dígits. I després mesurareu l'exactitud sobre les 10.000 imatges de test. Si estimareu els paràmetres, tots aquests W, tots aquests biaixos amb aquestes dades d'entrenament, i quan els hàgiu estimat, llavors farem proves amb les dades de test. Val. Hi ha una pregunta al chat que és de l'anterior, que em sembla molt interessant, que és les capes poden tenir diferents funcions d'activació? Sí, crec que no hi ha cap llei universal que et prohibeixi fer-ho, però no es fa. Perquè crec, tu que vols és tenir xarxes una mica equilibrades i que els gradients propaguin d'una forma equilibrada. Si tens activacions diferents en una mateixa capa, jo crec que els gradients els estàs complicant la vida una mica. Però pots provar-ho, però crec que no funcionarà massa bé. Sí, sempre, de fet, el que a nivell pràctic el que es veu normalment és que quan tens xarxes, tens una activació per la capa oculta. Quan feu xarxes neuronals profundes, jo crec que sempre, o gairebé sempre, les capes ocultes tindran una activació relu o potser una líquid relu, alguna cosa així molt ràpida. I la sortida li poses l'activació que t'interessi segons la teva tasca. Si vols fer classificació entre 0 i 1, una sigmoide. Si vols fer... Ai, perdó, rotació. Si vols fer entre 0 i 1, bueno, no. Si és binària, una sigmoide. Si vols fer multiclasse, faràs la softmax. Si vols fer relacions entre 1 i menys 1, posaràs un tangent hiperbòlic. Bàsicament, amb això cobreixes bona part dels casos que et poden interessar adreçar. Val, seguim. Anem a veure com podem resoldre el problema de classificació d'imatges d'EMNIST amb un perceptor multicapa. Doncs seria així. Val? Posaríem la nostra imatge aquí d'EMNIST. En aquest cas, estic com posant els píxels un al costat de l'altre. Hi hauria 784 píxels. Això seria la capa d'entrada. I aquí, per exemple, per posar algun valor, hi ha dues capes de 512 neurones. El número de neurones és alguna cosa que heu de decidir vosaltres. I, de fet, és un dels grans problemes, dels grans reptes. Quan vulgueu resoldre problemes, em direu, preguntareu, i quantes capes hi poso? I quantes neurones poso aquesta capa? Doncs, d'entrada, no hi ha cap fórmula que et digui ni quantes capes ni quantes neurones. A priori, us puc dir que, en general, tingueu tendència a posar més capes en lloc de posar capes a moltes neurones, perquè el que li dona bastanta potència a les xarxes neuronals és que siguin profundes, per això ve el deep learning, és perquè són deep, perquè són moltes capes, no són poquetes, com aquí només n'hi ha dues, doncs quan en poseu bastantes és quan podem arribar a capturar
no linealitats molt interessants. Però tampoc en podeu usar moltíssimes perquè tindreu un problema de, primer tot, de memòria, perquè penseu que per cadascuna d'aquestes capes, aquestes, per exemple, són completament connectades, cada fletxa que hi ha aquí hi ha un paràmetre creuat i de seguida hi ha molts paràmetres. De fet, ara el que farem és calcular quants paràmetres en aquesta capa, en aquesta xarxa, cal estimar. I ja estem a intentar calcular-ho. Què hem de fer per calcular quants pesos i biaixos hi ha en aquesta xarxa? Com ho faríeu? Vinga. Proposta del xat. La pregunta és quants d'aquests W són els pesos i biaixos hi ha en aquesta xarxa? El que farem, mira, com que ara són les 5, fem 10 minuts de descans. 15? Fem 15? Així teniu. Sí, 10 minuts de descans i 5 minuts per pensar com resoldre aquest problema. D'acord? Us ho penseu i fem aquí el descans. Vinga, fins ara. Ara que ja sabem com calcular el número de paràmetres d'un perceptró multicapa, anem a pensar una mica què són les xarxes neuronals profundes. Bàsicament, les neurones profundes són xarxes com les perceptors multicapes en les quals tenen bastantes capes, segurament més d'una i dos i de tres. No hi ha cap xifra que digui a partir d'aquesta xifra tens una xarxa profunda o no. L'únic que els experts el que diuen és que es considera que hi ha una xarxa profunda quan veus una certa jerarquia en els conceptes i com a referència, potser la primera gran xarxa que es va fer molt famosa, profunda, d'aprenentatge profund, doncs sabia que tenia 8 capes. No eren 8 capes completament connectades, com les que tenim en aquest dibuix, però tenia 8 capes, que ja parlarem amb ella, sobre ella, ben aviat. Llavors, el fet d'afegir capes em permet aprendre funcions de decisió, si voleu, permet aprendre representacions que separen les classes o el problema que vulguem atacar d'una forma que després amb una eina lineal puguem discriminar. Veig que hi ha una pregunta, que és la típica pregunta en el xat, que diu com trobem el número òptim de capes que tenia una xarxa? La pregunta és molt bona i la resposta no us agradarà perquè és una mica prova i error. És a dir, no hi ha cap fórmula que et digui si tu tens aquest problema, has d'utilitzar aquest número de capes i a cada capa ha d'haver-hi tantes neurones i, a més, les capes han de ser d'aquest tipus. Perquè, a més, a mesura que avanci el curs, veurem que hi ha diferents capes, tipus de capes. Llavors, no hi ha solució. A nivell pràctic, què es fa? A nivell pràctic, un dia farem una classe sobre a nivell pràctic què fem, però a nivell pràctic el que fas és intentes començar amb un número petit de capes, t'assegures que amb el número petit de capes pots resoldre el problema amb les dades d'entrenament i si veus que no, poses més capes o li poses més paràmetres a cada capa i quan veus que almenys la xarxa té capacitat per resoldre prou bé el problema que tu vulguis resoldre amb les dades d'entrenament, que ja ha vist, llavors comences a fer proves amb les dades de test o validació. I aquí potser també arribaràs a la conclusió que vols afegir capes o vols treure, no, el que sigui. Veureu que hi ha una certa metodologia. Però el que és segur és que no hi ha una fórmula. A nivell pràctic, en el vostre cas, molt sovint, si mai voleu utilitzar aquestes eines, el que heu de fer és buscar algun problema similar al vostre i partir d'un model que algú abans hi hagi proposat. Hi ha molts models que són públics i que estan a disposició de tothom i començar per aquí i llavors adaptar el vostre problema o el model al vostre problema. Això serà la metodologia que seguireu. Ja veureu que això ho donem més voltes. Llavors, res per la pregunta. Segueixo.
Això, el tema és, bueno, i quantes capes necessitem? Com us dic, això és molt experimental, és prova i error una mica. Sí que si us interessa a nivell de matemàtiques, hi ha un teorema que diu que, de fet, amb una única capa hauria de ser suficient com per aproximar qualsevol funció que necessitéssiu. I mare, aquest teorema existeix, té el problema de que no diu com d'ara anar a ser aquesta capa ni com l'has de trobar. Llavors, és un teorema matemàtic, però que a la pràctica no s'aplica. La gent el que fa és posa moltes capes. I, de fet, a nivell pràctic, empíric, el que s'ha vist és que com més capes hi posem, si som capaços d'entrenar-ho, millor funciona. Va, això és el que ja us havia comentat. El que és interessant també del que vam veure l'altre dia, com vas explicar la retropropagació, és que, de fet, el fet de posar capes a l'hora de propagar gradients és justament és aplicar la regla de la cadena. No? Els gradients que comencem que es calculen a partir de la capa de sortida poden anar a tirar enrere si totes les capes, les operacions que hi ha entremig, són diferenciables. O sigui, penseu que aquí serien les diferents etapes de la regla de la cadena. I amb les operacions que hem vist l'altre dia, doncs, això és possible. És possible anar tirant enrere els gradients des de la sortida fins a l'entrada i així anar aplicant a un algoritme com l'algoritme del gradient descendent estocàstic, el gradient descendent, poder anar actualitzant els pesos, els paràmetres de la xarxa i així anar millorant el seu funcionament. Aquest és l'objectiu i el que bàsicament fareu en aquesta assignatura. Justament això és el treball que vam estar comentant l'altre dia de retropropagació. Llavors, a nivell pràctic, si voleu implementar perceptrons multicapa, que de fet ho farem també al laboratori, aquí, fixeu-vos, aquí hi ha un perceptron multicapa amb una activació que és la tangent hiperbòlica. Com us deia, podeu escollir l'activació que vulgueu. El que fas és defineixes, per exemple, en PyTorch, una xarxa del tipus seqüencial en la qual hi vas posar les capes. Fas una capa lineal. Una capa lineal és aquestes que està tot connectat. Vale? Però seria la part sense la no linealitat, no? La part dels productes creuats, de producte de la matriu amb el vector de les sortida de la capa anterior. Li dius la mida d'entrada, la mida de sortida, això és com una matriu. Poses la no linealitat i aquí hi ha una segona capa, no linealitat, una altra capa lineal. I si voleu resoldre un problema de classificació, doncs posem aquesta capa de logs of max. I aquí en aquesta capa en concret, aquesta xarxa en concret està pensada per una entrada de dimensió 100 i les dues capes ocultes tenen 1024 neurones i a la sortida hi ha 20 sortides, seria com per distingir entre 20 classes diferents. I fins aquí aquest tema del perceptró multicapa. Hi ha algun dubte al respecte?